A continuació té la paraula l'il·lustre senyor Joan Laporta. Moltes gràcies, molt honorable presidenta. Bé, esperava d'aquest govern dels millors més decisió política en aquesta qüestió, perquè de fet era la seva proposta estrella en campanya electoral i per tant ja ha estat votada i aprovada pel poble de Catalunya. Aquí, doncs, fer aquests exercicis dilatoris a l'hora de l'acció política que s'ha de fer per aconseguir el concert davant del govern de l'Estat em semblen impròpies de, repeteixo, el govern dels millors que portava aquesta proposta en el seu programa electoral i la campanya electoral ho van centrar en aquesta qüestió. En qualsevol cas, votaré a favor de la creació de la comissió perquè penso que almenys tindrem durant aquest temps l'oportunitat de parlar d'aquesta qüestió que és fonamental per Catalunya, un nou finançament per Catalunya. Per altra banda, també he de dir que amb molt poca fe respecte que la proposició de nou finançament que sortirà d'aquesta comissió prosperi davant del govern de l'Estat i penso que el marc adequat perquè tingués una mica de més possibilitats d'èxit d'aquesta proposició hagués estat el marc en què el Parlament de Catalunya hagués declarat la independència de Catalunya i aleshores crec que ens prendrien seriosament. Moltes gràcies.